Vinga, va, tothom a la pinya, sisplau, tothom a la pinya, va! Ulleres fora, rellotges fora i el cap avall. Intent de 3 de 6 per la colla Castellers de Castelldefels.
aplaudiment per sisplau, jovent, vinga, a fer pinya tothom. Acosteu-vos a la pinya, que és molt bonic i molt interessant que hi hagi força pinya. Com més pinya, millor. 5 de segon, terços, molt bé, sobre la pinya. Intent de 4 de 6 per la colla dels castellers de Castelldefels. Va, terços, segon! Helena i Gemma, pugeu a sobre la pinya.
Ahí va.